Doncs avui presento Forgive Me Father for I Have Sinned, que és una peça de directe que he creat on la modulació sonora a través de la síntesi és el tronc principal i el que buscàvem principalment aquesta peça és intentar replicar amb emocions físiques, físiques i emocionals que sentim durant el dia a dia i al voltant de la nostra vida, però passades a la síntesi. Com tractem un sintetitzador i quina modulació li donem i quins timbres diferents ens dona, doncs això jo crec que es pot traduir bastant a certes sensacions, jo que sé, des de l'apatia, no? I això podria traduir-se a un white noise. Després, un moment com més estrident, doncs, si desafines molt un sintetitzador i de sobte doncs, li canvies la FM, etc. Jo crec que és bastant interessant. També ho tracto des d'un punt bastant com no humorístic, però com desenfadat, perquè al cap i a la fi, si ens prenem doncs, totes les emocions des d'una serietat molt rodona, doncs, filla, se'ns complica la cosa. I res, jo crec que és un directe és molt entretingut, va per molts llocs, des d'una part molt pop a una més experimental, a una més noise, a una més també club, i estic molt content, la veritat. Trobo que està molt ben trobat. Doncs dins de la meva obra la modulació sonora jo crec que torna a ser el tronc principal. La meva música és molt horror vacui en aquest sentit. Sempre hi ha canvis succeint, amb molts timbres sonant i així, clar, per tal de donar tants canvis i a la vegada no haver de, per exemple, treballar amb 150 capes, doncs amb una mateixa capa la vas modulant i li vas donant com diferents tipus de formes fins que et va construint tota la peça sencera. La modulació sonora es basa en un mateix so, doncs li vas tocant paràmetres diguéssim, la seva anatomia fins que vas aconseguint diferents timbres i després amb aquests els automatitzes, els hi afegeixes altres efectes, ja siguin efectes d'amplificació o efectes de modulació o efectes de repetició i vas generant contingut musical, jo trobo, i després fas com tot el collage sencer, que seria una cançó. Doncs jo estimo molt el club i m'agrada molt i m'ho passo molt bé, però també vull que la meva música tingui vida fora del club i tingui vida sobretot en espais en els que la cultura i sobretot contemporània sigui com l'eix vertebral del que s'hi exposa i jo trobo que la meva música estigui en espais com galeries d'art a mi m'agrada molt. També hi ha com certa sensació de menys pressió, ja que no has de pretendre com intentar-ho com donar-ho tot o com estar dalt tota l'estona musicalment i energèticament i et pots permetre deambular per diversos espais i crear diversos paisatges. I per això a mi m'agrada molt poder formar part d'aquest tipus de programacions.